L'atur de molt llarga durada està creixent d'una manera alarmant, si ens referim a la EPA, en els últims anys, en els darrers anys. En total, avui en dia ens trobem 312.000 persones a Catalunya que es troben en situació d'atur de molt llarga durada i el que és francament alarmant és l'increment que hi ha hagut des del primer trimestre de l'any 2010. Aquesta, si us hi fixeu el per relatiu d'aquestes persones, s'incrementa doncs, amb un 340%. S'incrementa en el total amb 241.000 persones que, segons l'EPA, entren dins aquesta categoria d'aturats de molt llarga durada. L'atur de molt llarga durada, si ens referim a l'EPA, representa el 37% del total de l'atur de l'EPA i el 62,28% del total de l'atur de llarga durada. Si ens basem en dades d'atur registrat, veiem que s'ha incrementat amb 156.000 persones, l'atur de molt llarga durada, amb una variació relativa a partir de l'any 2010 del 162,16%, i que representa el 25% del total de l'atur registrat a les OTGs i el 56,8% del total d'atur registrat de llarga durada. Si us hi fixeu, el perfil de llarga durada té rostre de dona. Segons l'edat, la majoria de gent que està en l'atur de molt llarga durada està entre els 55 i els 59 anys, tot i que el pes major se l'enduen si fem amb una altra segmentació els majors de 45 anys, que signifiquen el 73,49% dels aturats de molt llarga durada. La nacionalitat és espanyola, és clarament, ens trobem que en el 85% les persones que es troben en l'atur de molt llarga durada són ciutadans i ciutadanes amb nacionalitat espanyola i si ens parem a fer aquest perfil segons el nivell formatiu veiem que tenen com a màxim un nivell de graduat en ESO o graduat escolar hem de fer polítiques pels aturats de llarga durada, és veritat, però que tenim un segment molt concret, que són els aturats de molt llarga durada, que cal que posem mans a l'obra i fer polítiques molt específiques per a ells, interdepartamentals, i que ens permetin doncs, donar-los una sortida estan dient que hi ha brots verds i que sortirem de la crisi, però la veritat és que el que ens preocupa a l'UGT de Catalunya és en quines condicions sortirem de l'aquesta crisi. Si ens fixem en l'aturat de molt llarga durada, segurament no sortirem tots de la crisi perquè tenim un atur de molt llarga durada absolutament cronificat i estancat.